Sí, hola, bon vespre a tots. No, només era per dir que nosaltres ja us ho vam fer saber, que ens adheríem que votem a favor d'aquesta moció perquè el Dia de la Dona ha de servir per visibilitzar la situació de desigualtat que pateix la dona i promoure totes aquelles polítiques que n'afavoreixin la igualtat. Però hi ha dos punts de la moció que ens han sobtat. El primer és que el passat 8 de març tots els grups en representació aquí al consistori ens vam concentrar a la plaça per llegir un manifest conjunt, que en el punt 4, que és molt semblant al punt 7 d'aquesta moció, a l'acord número 7, instava l'administració a promoure pactes del temps per fer més racionals i saludables els horaris i equiparar-los als europeus. I estem molt d'acord, naturalment, però ens xoca, sobretot després d'haver vist com ara fa quasi un any es retornava a una jornada laboral en què s'augmentaven sobtadament les hores dels treballadors municipals. I semblava que s'allunyava una mica l'esperit conciliador de les 35 hores. En segon lloc, el punt 3 d'aquesta moció aposta per crear plans d'igualtat municipals i estem molt d'acord, de fet considerem que és imprescindible, però aquesta voluntat creiem que va tard. Sant Celoni té un pla municipal per la igualtat entre homes i dones que està caducat perquè data del 2006 i que no s'ha acabat de desenvolupar ni d'avaluar. Pensem que és urgent actualitzar-lo per tenir una eina que permeti incloure la perspectiva de gènere en la tasca de totes les àrees de l'Ajuntament i d'aquesta manera ajudar a fer front a les violències de gènere que afecten les dones cada dia. Volíem dir això. Merci.